Quan vaig saber el que havia succeït als vaixells Scotia i Moravian, i per la descripció dels esdeveniments dels seus oficials, tots varen creure, i entre ells, jo també m'hi compto, que era cosa d'un leviatan, un narval, un unicorn marí. Bé, un monstre marí desconegut fins llavors pels científics, el que havia produït aquelles destrosses. Però no era això. Era el Nautilus, un vaixell submarí. Després de gairebé un any, vaig descobrir que l'arrel de tots els problemes de Nemo era la venjança. La venjança d'un món que havia deixat morir el seu millor amic alhora que descobria com viatjar al fons del mar. Un món al que ell li havia donat l'esquena per no estar al seu costat en els moments més difícils. Un món que quan creu que té un enemic el vol destruir de totes i no intentar tan sols descobrir què és i fins i tot aprendre el perquè d'aquest enemic. Espero que arribi el dia en què això passi i s'acabaran les baralles del «això és meu i jo m'ho quedaré». Només espero de tot cor que Nemo i els seus tripulants estiguin sans i estalvis.